Avui estem visitant les obres del Col·legi del Baladre. És el segon any que actuem, canviant de portes i finestres gràcies a una subvenció de la Diputació de València de 169.000 euros en un programa general que supera els 7 milions d'euros i que la nostra ciutat deixarà aproximadament 500.000. Va actuar a banda de Baladre en Victoria Joaquín Rodrigo, en Ausiàs Mar i en el Conservatori. Es tracta de renovar escoles que ja tenen molts anys i que evidentment tenen un consum energètic molt important perquè les portes i les finestres no estan en les millors condicions. No? I fer-ho gràcies a la Diputació, però la veritat que és una gran notícia, no? Perquè fins a aquesta legislatura pues, la Diputació es dedicava a coses molt estranyes. Ara realment es dedica a gastar-se els diners en les persones. És una administració que molts posen en dubte, nosaltres també, però que si es gasta els diners d'aquesta manera, pues, benvinguts siguin, no? Perquè són diners de tots que es dediquen precisament a millorar l'educació. Justament en este barri de Baladre, que com tot el món sap necessita una atenció preferent perquè té problemàtiques específiques de desocupació, d'integració, socials, etc. No? Per això li dediquem un carinyo especial a un barri que té vora 5.000 persones, és com una xicoteta ciutat, i que a poc va a millorar la seva imatge, no? I la seva convivència. No? Benvinguts a aquestes inversions de la Diputació per a millorar l'educació dels nostres fills i de les nostres filles.